Aquest és el meu bar, restaurant. Està situat en el municipi de Quart de les Valls, Camp de Movedre, en el carrer Santíssim Crist, número 12. Així tenim el bar, la barra, Ara prepararem la tapa, que consisteix en un salmorejo de cireres en sardina ahumà i pistatxos. Tenim la tomata, el pimentó, oli bo, un d'all, sal, les cireres i els pistatxos. Bueno, i així tenim ja la tapeta que han preparat per a vosaltres. És el salmorejo de sardina ahumà, cirera i pistatxos. I l'acompanyem en un bon vi valencià, un Sauvignon blanc de la bodega de Nodus. Gràcies.